Això és una casa de fusta gran. I per visitar-la i entendre-la ens acompanya la Marta Marcén. Bon dia, Marta. Hola, bon dia. Gran aquesta casa, eh? Aquesta és gran, tot No i ho sembla, però... Exacte, 205 metres quadrats de casa. 205 metres quadrats de casa. Doncs anem cap dins i ens expliques? Anem. Som-hi. Abans d'entrar, Marta, per això, com s'afronta un projecte d'aquestes característiques? Perquè dèiem que és una casa de 200 metres quadrats, però d'entrada potser no sembla tan gran. No, és una mica el repte i la gràcia d'aquesta casa. Aquesta casa sí que és cert que és molt gran i està en una parcel·la també força gran, però està molt situada en la cantonada nord-oest, és a dir, a l'accés i enganxada a l'altra parcel·la, perquè aquest costat d'aquí és sud. Llavors ens interessava que els exteriors poguessin gaudir-ne en el costat sud. El que no volíem era que tu tot de cop, tant vinguent des del carrer com estant en el jardí, trobessis un volum d'una casa de 2 plantes, que això formava part del programa sí o sí. I per això doncs, vam fer aquest porxo de sortida en aquest costat d'aquí, una mica encantonada, amb aquest ràfec que acompanya, perquè la vista no, et vagi pujant així més en diagonal, i per l'entrada el que tenim és que el volum del graig també sobresurt cap en fora, amb una coberta inclinada en el sentit que puja des del carrer, i també t'acompanya en aquest accés i fa una mica de porxo en l'entrar. Llavors és una casa molt quadrada, però en realitat és la macla de 3 volums quadrats. Clar, perquè aquí ja s'intueix això que deies, no? Aquestes altres cobertes que van fent aquests diferents volums, no? Sí, exacte. És un joc de cobertes, bàsicament. També hi havia una mica de repte de que fos un joc de cobertes amb una coberta principal a 2 aigües, però que aquests volums, aquesta macla que estem fent, la fem en un costat on la coberta és més baixa, però en l'altre costat la fem en un lateral. Era tot un repte volumètric. Molt bé, doncs anem a veure ara sí ja per dins, a veure què ens explica la casa. Bé, doncs entrem al que m'imagino que deu ser el menjador, no? Sí, entrem pel porxo. Aquí estem en el menjador, allà tenim la sala d'estar i a davant tenim la cuina. És una cuina connectada, oberta, però no té tanta presència com potser hem vist en altres cases. També té una sortida a l'exterior, però vaja, que la sortida principal és el porxo pel que acabem d'entrar. Sí. I veiem tota l'estructura. Quant de temps porta aquesta obra a fer-se? Aquesta obra 1 mes i mig, aproximadament postfonamentació, Sempre parlem, que la fonamentació sempre té els seus tempos i cada casa és particular. Aquesta obra 1 mes i mig, de fusta. I quant més li falta? Poder 5 o 6 mesos. Aquesta és grosseta. La casa gran sempre costa una mica més, clar. Al final és més superfície d'alicatar o més superfície de treballar, acabats. Aquí teníem un requeriment que era que la casa havia de ser gran, però que els espais havien de ser molt ben aprofitats. Llavors, per exemple, tenim un sotescala que aprofitem pel costat del garatge, perquè aquí tenim el que seria el garatge, que té el seu accés independent que hem dit, i també podem accedir per aquí. Llavors, sota escala i la continuació... És això d'aquí, aquest espai? Exacte, aquest espai que hi ha aquí. Per col·locar-hi totes les instal·lacions. Tenim un requeriment de tenir una habitació estudi, que és aquesta d'aquí, i un bany adaptat, a part d'aquesta peça principal de la que hem parlat. Veig aquí, això que són les persianes. Això són els calaixos de persiana. Sí, en aquesta casa posem persiana a totes les finestres. Cada casa és un món. Veieu, aquest rectangle que hi ha, diguéssim, a sobre de les obertures és on aniran les caixes de persiana. I aquí comentaves que és el garatge, que és un senyor garatge, per cert. Està prou bé, està prou bé. On de fet ara hi cap aquí molta cosa, que són aïllaments? Ara mateix ja estem emmagatzemant l'aïllament, sí. Això d'aquí, no? Sí, aquests paquets són la llana de roca amb la que omplirem tota l'estructura de les façanes. I aquest altre aïllament, no? Comentàvem també? Sí, aquest és l'XPS que posem a terra. Sobre de la solera, que és això que veiem aquí, i tenim una làmina que impermeabilitza i làmina de redó, pel gas redó, per protegir del gas redó. I llavors a sobre sí que hi posem l'XPS, i a sobre de l'XPS la xapa de morter, on ja ja anirà el paviment que sigui. Entre els peus i la terra hi ha unes quantes capes, diguem-ne, Sí. Capes a la façana, capes a terra, capes a tot arreu. Perfecte, ben aïllats, ben aïllats. Tot i que estem en construcció, podem pujar dalt, perquè aquí l'escala ja forma quasi part de l'estructura. En altres cases on l'escala és vista exterior i acaba sent com una peça quasi escultòrica, ens esperem al final perquè no es faci malbé. Aquí simplement revestirem, que mirem això que és provisional, però l'estructura ja la tenim. L'estructura de l'escala ja muntada, per després... I aquí és on també prenem consciència de la magnitud de la casa, perquè, òbviament, la part de dalt és una mica més petita que la de baix, però
Quantes habitacions té? Aquí tenim 4 habitacions. Home, Exacte. 4 habitacions bastant amples totes, Sí. amb bastant de capacitat d'emmagatzematge, a més. Sí que hem intentat posar els serveis al costat nord, garatge, lavabo, cuina. Aquí totes les habitacions tenen un costat bo i potser un no tan bo. Aquí estem a la zona nord, per exemple, però en canvi tenim unes vistes molt boniques i és l'habitació més ampla, també una mica per compensar. Això és el bany, exacte. Aquí tenim espai per un armari de distribució. Sí. I llavors tenim 3 habitacions més. Em crida l'atenció que he vist a les cantonades aquestes fustes que estan com inclinades. Sí. En diagonal, com és això? Això és per il·lustrar el conjunt de les parets de la casa, perquè, és clar, l'estructura de la casa, al final, són paral·leles i perpendiculars. Llavors, perquè la casa no es plegui, s'han de posar aquestes diagonals, perquè sí que tenim un panell USB exterior, però llavors, com que per dintre tenim el pla dur ignífug, el pla dur o el cartró guix no té funció estructural. Llavors ho compensem amb aquestes. És a dir, que tenim unes capes ignífugues per protegir l'estructura, però a més després tenim aquesta solució per fer l'estructura més estable, diguem. Exacte. Sí, perquè, clar, aquí amb tants metres hi ha molta fusta. Això deu pesar molt. Pesa, però molt menys que una casa feta amb obra tradicional, convencional. Això també incideix en la fonamentació, que ha de suportar menys pes i, per tant, pot ser, si el terreny ho permet, doncs més superficial. Sí, és una de les característiques de les cases de fusta. Home, pesa poc o menys que una d'obra convencional, però tampoc hem de patir perquè se l'emporti el vent. No, si ve el forquet dels 3 forquets, no se l'endurà bufant. A la planta de baix, directament d'estructura a solera, hi posem unes peces, uns ferratges amb mela, que es diuen hold downs, que el que fan és, precisament, assegurar que, tot i que hi ha cargols cada X, no? per unir la casa a la solera, és un plus d'assegurar que sí, no se l'emportarà mai el vent, aquesta casa, aquí n'hi cap, vaja. Més enganxada a terra, diguem-ne, no? Clar, són detalls que implementa Fustec, que imagino que té la cosa molt a veure amb el fet que sigueu especialistes en estructures, justament, no? Sí, clar, nosaltres fem cases, però perquè fem estructures, no? I l'estructura, que és com és la mare dels ous, si no està ben feta l'estructura, anem malament. Sí. I això implica, sobretot en projectes d'aquest estil, imagino molts càlculs amb el tema estructural, no? De quanta fusta hi ha, com ha d'estar posada, com... Tot projecte executiu necessita un càlcul estructural, que no és només que es compleixi la fletxa dels forjats, sinó també que la resistència al foc de les bigues sigui l'adequada, no? Si potser tenim una biga amb una secció que ens compleix la llum, és a dir, que cobreix bé de suport a suport, però que no compliria la resistència al foc dels X minuts que demani la normativa. Llavors, aquesta secció s'ha de fer més grossa. Llavors, tot això requereix, exacte, d'un càlcul estructural, i és el càlcul estructural el que ens determina les dimensions de tot el que estem veient aquí. I això ha d'estar també calculat de com de gruixuda, diguem-ne, ha de ser la fusta, perquè en el pitjor dels casos aguanti el màxim temps possible tota l'estructura de la casa. Si nosaltres hem de complir per dir alguna resistència al foc de 30 minuts, nosaltres hem de tenir una secció de biga que passats 30 minuts de cremar continuï sent estructuralment funcional. Que aguanti, vaja. Que aguanti. Però Marta, sempre diem que l'enemic de la fusta no és tant el foc com l'aigua, no? I això imagino que implica també solucions per protegir la fusta de l'aigua i de la humitat. Sí, exacte. O per protegir, com en el cas de les cobertes, ben impermeabilitzades, o assumint que la fusta es mullarà, però que s'ha de poder secar. És a dir, la fusta té la capacitat de regular la humitat a l'interior. Llavors... Explica'ns què és això d'aquí. Què passa quan plou, no? En aquest cas, amb un pilar de porxo? Doncs que l'aigua que regalimi pel pilar i acabi arribant a la base s'ha de poder secar. Sempre posem, quan tenim pilars, aquestes platines, que també estan calculades, perquè el pilar quedi aixecat. Llavors, en aquest cas, en aquest porxo, aquí encara hi falta la capa de formació de pendents, que evidentment serà més alta al costat de la casa i més baixet aquí, perquè l'aigua vagi fent escorrentia cap a baix, i un acabat, per exemple, un gres. Tot i així, tenim alçada suficient com perquè l'aire continuï corrent per sota i la fusta es pugui secar. Per tant, el gres vindria aquí enganxat a la platina, diguem, o per sobre? Per sobre. Pot arribar a tapar la platina i veure només la creu, diguéssim, i ja està. I el pilar a l'aire. I si la fusta respira i si es mulla
s'asseca. Exacte. Marta, ja sabem que una casa de fusta no té per què veure's de fusta. Aquí en veiem molta de fusta ara, però després això pot anar revestit d'una altra manera. Què han decidit aquests clients en particular? Com es veurà aquesta casa quan estigui acabada? Aquests clients per dintre han decidit que volen veure la major part dels sostres vistos en fusta. En aquest cas bigues i encadallat. I per fora, bàsicament, tot l'embolcall serà de sate, que és aquest sistema que és un acabat de morter tradicional, però que porta un aïllament continu de 6 centímetres, menys aquest acompanyament que fa el graig fins a la porta d'entrada, aquesta L d'aquí, que serà amb un revestiment de fusta. Com per apuntar que la casa és de fusta una mica, no? Sí, bueno, seran tots els ràfecs, en el porxo també, però sí. Sota cobert sempre és més agraït posar-hi fusta, perquè requereix menys manteniment.